Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. La dècada dels 80 va portar una llau de sèries mítiques a les pantalles de televisió de tot el món. En aquesta primera part veurem les més destacades des de 1981 fins a 1985. Títols com L'Amo, Macross, Les aventures de Gigi, Oliver i Benji, El puño de l'estrella del norte o Mobile Suit Z Gundam han deixat la seva empremta entre els afeccionats. Per l'anime, els anys 80 s'han convertit en una autèntica mina de clàssics. A l'any 1981 tenim Urusei Yatsura, o conegut per nosaltres com l'Amo la pequeña extraterrestre. A l'any 1982, Macross. I Minky Momo, conegut per nosaltres com les aventures de Gigi. Al 1983 parlem de Captain Tsubasa, Oliver i Benji, com el coneixíem aquí. El puño de l'estrella del norte l'any 84, a l'any 85 Mobile Suit Z Gundam o el mític 1986 amb Dragon Ball i Los Caballeros del Zodiaco, el Saint Seiya. Al 1987 Kigamure Orange Road, al 1988 va comptar amb la llegenda dels Herois Galàctics i al 1989 un altre superboom, Ranma i mig, tot produccions que han quedat a la nostra memòria. Urusei Yatsura, aquests desagradables extraterrestres, o com nosaltres la coneixem, l'Amo, la petita extraterrestre, és una sèrie de manga d'humor escrita i il·lustrada per Rumiko Takahashi. El manga va ser adaptat a una sèrie de televisió anime de 195 episodis i que va ser transmesa des de 1981 fins a 1986. La van seguir 11 oves i 6 pel·lícules estrenades als cinemes. La sèrie ha tingut un gran impacte cultural, convertint el seu personatge femení, Lum, en una icona del manga i l'anime. L'argument humorístic és que els alienes Oni decideixen envair la Terra, encara que donen una oportunitat als humans de competir si no volen ser esclaus. Però clar, tot té trampa. L'humà triat per la competició és un estudiant japonès d'institut anomenat Ataru Moroboshi que ha de tocar les banyes de la princesa Lama, o l'Amo, com se la coneix, que sap volar, amb la qual cosa és molt difícil. Però Ataru se les apanya aconseguint traient-li la part superior del biquini a la noia, que s'ha de protegir i així li pot tocar les banyes. En guanyar Ataru aquest crida de felicitat, sabent que així es podrà casar amb la seva nòvia, Shinobu, però l'Amo ho interpreta malament pensant que ella es casarà amb ella i acaba enamorant-se del jove i quedant-se a casa seva. A partir d'aquí ve tota la gràcia de la sèrie. Per una banda, Ataru ha de trobar-se amb gent extravagant com els club de fans de l'Alamo, alienes i criatures basades en el folklore japonès. També es dedicarà a perseguir dones i això li provocarà que rebi constantment la fúria elèctrica i gelosa de la seva noia, que li llança raigs per castigar-los, una de les imatges icòniques de la sèrie. L'any 1982 vam descobrir una de les sèries que ha marcat la ciència-ficció al món de l'anime, Super Dimension Fortress Macross, que formava part d'una trilogia de títols. Macross va ser la més popular d'aquesta, desenvolupant-se amb els anys un univers que actualment encara segueix vigent i en expansió. Curiosament, Macross i amb un altre anime del 1983 anomenat Genesis Climber Mospeada van ser barrejades i usades com a base per a la creació de Robotech, una sèrie d'animació creada als Estats Units molt popular en el seu temps. La sèrie es va crear perquè les televisions d'Amèrica del Nord consideraven que hi havia pocs episodis per les necessitats d'aquell temps i van juntar dues de japoneses per fer crear una de nova que va ser Robotech, que és com la coneixen als Estats Units. L'argument de Macross és que després d'una nau espacial s'estavelli contra la Terra, la humanitat s'adona que no està sola i s'unifica sota un govern dirigit per les Nacions Unides. Les forces militars de l'ONU reconstrueixen aquesta nau i el dia del seu viatge inaugural es troben amb una flota de naus espacials de la raça extraterrestre Centrari que baixen cap a la Terra. La Macross, actuant per propi compte, les ataca i comença la guerra entre ambdues races. En un intent per escapar, la tripulació de la Macross busca llançar la nau a l'òrbita de la Lluna per mitjà d'un plec espacial, però tant la Macross com la ciutat que s'havia erigit al seu voltant
són transportades fins a les llunyanies del sistema solar. Així, els supervivents han de fer el viatge de retorn cap a la Terra, lluitant constantment contra el Centradi. Els protagonistes són Hikaru Ichihou, un pilot acrobàtic, i Lin Min-mai, una jove aspirant a cantant. Tots ells viviran tot tipus d'aventures. Amb el temps, Macros ha creat tot un univers propi. Així hi ha les sèries Super Dimension Fortaleza Macros del 1982, l'original, Macros 7 del 1994, Macros F del 2008 i Delta del Macros del 2016. S'han fet moltes pel·lícules. Macros Recuerdes el Amor, Macros 7, Macros Plus, Macros Frontier, Macros F, Macros FB7 i Macros Delta. Tot un reguitzell d'oves i d'especials que han anat allargant al llarg del temps des dels originals 1982 fins pràcticament als nostres dies que s'hagin produït aportacions en aquest nou univers. L'any 1982 va aparèixer la sèrie de televisió Minky Momo, conegut aquí com Les aventures de Gigi. Aquesta sèrie va suposar tot un salt dins l'univers de les Magical Girls, que fins aleshores eren només aventures de noies de caire molt infantil, i aquí se li donava un primer esperit adult amb la possibilitat de que la seva protagonista es transformava en una persona adulta per aconseguir solucionar els problemes. A més, la protagonista és acompanyada per les seves 3 mascotes. Venia d'un altre planeta, del món dels somnis, que es trobava que la manca d'il·lusió estava separant aquest món cada vegada més de la Terra i venia a intentar solucionar-ho. L'any 83 ens trobem amb un altre dels mites esportius dins el món de l'anime, Captain Tsubasa, o Oliver i Benji, com ho vam conèixer aquí. Aquesta sèrie es va desenvolupar del 83 al 86 en 175 episodis. Tsubasa, un de 12 anys, es muda a Shizuoka. El noi vol jugar amb el Sutetsu, l'equip més famós de la ciutat, on milita el millor porter de la Lliga Nacional, Genso Wakabayashi, conegut com a Benji. El protagonista haurà d'entrenar dur i jugar molts partits per guanyar el campionat nacional de futbol. La mítica Captain Tsubasa també ha creat un univers propi. Des de 1983, la franquícia ha realitzat 5 adaptacions d'anime. La primera sèrie, Captain Tsubasa, del 83 al 86, té 128 episodis. La segona sèrie, Shin Captain Tsubasa, del 89 al 90, és una continuació de la sèrie anterior i està composada per 13 oves i tanca el manga del 1991. La tercera sèrie, Captain Tsubasa J, del 94 al 95, té 47 episodis dividits en 2 parts. La primera és un remake de la sèrie original. A partir del capítol 34 comença l'adaptació del manga del War Youth, les aventures dels herois com a seleccionats al Japó, lluitant a les eliminatòries d'Àsia abans de participar al Mundial Juvenil Sub-20. La quarta sèrie, Captain Tsubasa Road 2002, té 52 episodis dividits en 3 parts. De l'1 al 19 és un remake de la sèrie original, del 20 al 31 un remake de la segona sèrie, i mostra als jugadors la tercera part que estan ja a l'estranger. Oliver, curiosament, al Futbol Club Barcelona, Espanya. Benji, a l'Hamburger d'Alemanya. I Steve, a la Juventus d'Itàlia. La cinquena sèrie, Captain Tsubasa, del 2018 al 2019, és un altre reinici de la sèrie original que reprèn la història del manga des del principi, en 52 episodis i un especial de televisió a l'any 2020. Al 1984 trobem El puño de l'estrella del norte, una sèrie de televisió de 109 episodis de ciència-ficció. Després de la Tercera Guerra Mundial, el planeta s'ha tornat un lloc desolat i l'aigua es converteix en el recurs més buscat arreu del món. Els més forts són els que dominen el món. Això canvia quan al puny de l'estrella del nord arriba un personatge amb un art marcial superior que es dedica a lluitar contra la gent dolenta. Al 1987, amb el final de la primera sèrie, es va estrenar una segona, sota el nom de Hokuto no Ken 2, que va comptar en 43 episodis. La història continuava narrant les aventures de Kenshiro, el protagonista de la primera sèrie, i va finalitzar el 1988 després d'un èxit moderat, però suficient per generar diverses pel·lícules. L'any 1985 trobem Mobile Suit Z Gundam, una sèrie pertanyent a Gundam, la franquícia meca dels estudis Sunrise.
Z Gundam és la seqüela directa de la sèrie original Mobile Suit Gundam del 1979, una sèrie que es va retransmetre a Japó entre el 85 i el 86 i que més tard, el 2005 i 2006, va ser compilada en una trilogia de pel·lícules anomenada Mobile Suit Z Gundam A New Translation. La trama està ambientada 8 anys després de la Mobile Suit Gundam. La sèrie tracta sobre un grup rebel anomenat AEUG que es troba lluitant contra els Titans, una força de combat d'èlite creada per la Federació de la Terra per caçar romanents de Seon, però que maten a sang freda totes les persones que demanin igualtat de drets entre les persones que viuen a la Terra i les seves colònies a l'espai. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic que hem dedicat a fer un repàs als animes que s'han convertit en clàssics dels anys 80. Hem fet una primera part. Seguirem en el proper lliurament. Bona sort!